Hola a tothom, avui farem una petita sessió al simulador SteelBeast. Simularem una missió que m'he permès el petit luxe de traduir al català. És aquesta d'aquí, Baito/2. És contraatac d'un batalló reforçat de tancs contra un enemic en avanç. Vostè està al comandament de 3 escamots de tancs Leopard 1A5. Primer escenari d'una missió en 2 parts. El dissenyador és Les Triades i el vaig traduir. Si veuen al canal poden veure que vaig fer la primera missió però està subtitulada. Comencem. L'SteelBeast és un simulador molt complet que és utilitzat per moltes forces armades i centra bàsicament la seva acció en recrear i en simular el que seria la guerra mecanitzada i blindada. Mira, aquí tenim el briefing i les nostres ordres, la Fragon. Extracte del comandament del comandant del batalló. Ubicació, enemic. L'enemic va poder establir-se en un cap de pont a la banda est del riu a uns 11 quilòmetres al nord de Roura. Aquí ja, entre parèntesis, he catalanitzat tots els noms en clau i de més dades per fer-ho més nostrat. I ja ha començat a intentar escalar cap a l'est i al sud. El que ens està dient l'enemic està aquí a Roura i ha començat a escalar cap a l'est i cap al sud. O sigui, ha travessat la línia de fase Poma. Aquí tenim la simbologia. Dos ratlletes de batalló amb la simbologia blindada. Sí, això, si volen saber-ne més de la simbologia militar, els recomano anar aquí, a aquest manual, a l'FM102 de la simbologia militar. És oficial de l'exèrcit dels Estats Units. Clar, entenem que la simbologia que utilitza l'SteelBeast és la simbologia occidental. Per exemple, els russos no utilitzen una altra. Molt bé, seguim. Actualment, l'expansió cap al sud només es pot fer a través d'un estret passadís al llarg de la L731. La L731, aquesta d'aquí, aquesta carretera d'aquí. Els últims resultats de reconeixement suggereixen que parts d'un batalló de tancs reforçats ja han passat per Roura. La sortida del passadís, però, encara es troba al nord de la línia Alzina-Acàcia. D'acord. Sí, ja ha passat per aquí, però encara es troba el batalló de tancs, que hem comentat aquí, es troba al nord de la línia Alzina-Acàcia, que són aquests dos petites urbanitzacions, al sud de la línia de fase tomàquet. Continuem. La intenció presumpta és aventurar-se més al sud. A causa de l'aproximació ràpida, probablement no es garanteix el subministrament complet de la punta d'atac. O sigui, com que han anat molt ràpid, potser no tenen tota la munició que haurien de tenir, tota la benzina que haurien de tenir, etc. Propi. La divisió intenta llançar l'enemic cap a les línies de sortida del cap de pont amb contraatacs locals. L'artilleria i la força aèria concentren les seves operacions a la zona del creuament del riu per interrompre el subministrament del cap de pont. El Panzerbattalion 313, o sigui, nosaltres, s'alinea al sud cap al sud del cap de pont. El veí és el Panzergrenadier Battalion 54. Aquí ho podem observar. Nosaltres aquí. Aquestes unitats més fosques són les que comandaré jo, i el nostre veí, aquí. El batalló, el nostre jefe, o la nostra jefa, ens ha dividit l'àrea d'operacions. Si t'hi fixen, poden veure aquí les dues ratlles és l'àrea d'operacions del batalló. I
La nostra companyia està dividida enmig. Veieu aquí? Una línia, una ratlla, la companyia. És a dir, la meva àrea d'operacions és el flanc esquerre. Jo porto 3 seccions de tancs Leopard 1 a 5 i aquesta és la meva responsabilitat. Observem que els scouts ja estan al davant, que són aquests que tenen una línia diagonal de baix cap a dalt, cap a la dreta. Molt bé, seguim. Missió. El Panzerbatalló 313 té instruccions de desplaçar-se cap al nord, al llarg de la plana del riu, per recuperar el control de la sortida del corredor, al poble de Roure. En la primera fase s'ha d'arribar a la línia tomàquet. Hem d'arribar fins aquí. Hem de superar Mandarina, que és la fase inicial, passarem per Préssec, a les proximitats de Peixipre i Cedre, i arribarem a Tomàquet. L'objectiu és arribar aquí. Recordeu que ens ha dit que al nord de la línia Alzina-Acàcia és on estan el batalló de tancs. Important tenir aquesta informació en ment. Les pèrdues pròpies s'han de mantenir el més baix possible. Si Grèvol es pot utilitzar com a punt de partida per a accions posteriors, s'hauria d'utilitzar l'oportunitat. És a dir, si un cop ens posicionem per aquesta zona podem veure que podem assaltar Grèvol, que és aquesta organització d'aquí, ho fem. Però això ja dependrà de la situació. La decisió sobre això és a criteri de vostè. És possible que s'hagi... Aquí falta un apòstrof, s'hagi de... I aquí també, el missatge de ràdio corresponent, gatell 6. Els gatells són accions que s'han de fer si passa alguna cosa o alguna altra. Execució. El batalló avançarà amb 2 companyies, l'una al costat de l'altra, el que hem comentat abans, seguit dels subordinats panzergrenadiers. És a dir, començarem avançant primer les unitats de reconeixement, de manera individual, com poden veure aquí, però després avançarem els tancs. Aquí els meus, aquí els de la companyia veïna. Com a molt tard, quan es creui la línia de préssec, és esperar el contacte de l'enemic. Quan es creui la línia de préssec, com a molt tard, aquí. O sigui que podem esperar primeres unitats de l'enemic ja un cop passat Mandarina. Molt bé. L'objectiu de la primera fase és arribar inicialment a la línia tomàquet, com hem dit abans. Si cal, es pot sol·licitar la tercera companyia com a reserva, un gatell. Suport, enviaments i càrrecs. Artilleria. Hi ha 6 artilleries disponibles. Subministrament. El subministrament s'ha completat. Tenim tot l'armament que necessitem. Tenim la gasolina al tope. Supòsits càrrecs, el Panzergrenadier Batalló 54 i aquests estan subordinats al Panzerbatalló 313. Senyals. El Panzerbatalló 313 es diu Àguila, 1 Falcó, 2 Açor, 3 Bussard, Tristan i Solda. Es nota que qui va fer l'escenari és alemany. L'artilleria de brigada es diu Cometa i el metge Remolí. Molt bé. Anem a realitzar el nostre pla. És senzill. És a dir, el que ens diu és que l'enemic arribarà per aquí, que sobre la línia Alzina-Acàcia està el batalló de tancs, però que és possible que com a molt tard a Préssec ja ens trobem presència enemiga. Per tant, tenim 2 esglaons. Ja ens està dient el briefing, el nostre comandant o comandanta ens està dient que tenim 2 esglaons. Tenim l'esglaó més lleuger endavant, és a dir, com nosaltres ho tenim aquí, que també estem dividits en realitat són 3 esglaons, és a dir, primer el reconeixement, després els tancs, després els panzergrenadiers, aquí al darrere, amb la X, amb la X i la marca d'altre. D'acord? Aleshores, anem a formular el nostre pla. Activaré les rutes.
que són les que, com que és un escenari de més o menys de pràctica, et deixen les rutes fetes, però clar, si aquestes rutes estan fetes, jo les borro, perquè la situació és diferent, és a dir, l'Still Beast no simula sempre igual, val? Hi ha una varietat molt gran. Per tant, potser estàs una secció de tancs té planejada una direcció i resulta que se'n va directe cap a la gola del llop. D'acord? Molt bé. Aleshores, començarem a iniciar el nostre pla. Primer intentarem veure i tot això que consti que no m'ho invento jo, ja ho he vist d'altra gent, d'altres vídeos d'Still Beast, que ho fa altra gent. El bo de l'Still Beast és que hi juga molta gent que simula molta gent que ha estat professional i aleshores pots enterar més o menys de com ho feien. Aleshores, hem de distingir les zones primer on ens trobarem l'enemic. La primera zona que ens podem esperar a l'enemic ens ha dit que com a molt tard estaria a la línia de préssec. Doncs el que farem aquí és un nou gràfic. Aquí, aleshores, molt bé. Ai, espera, que no ho he fet bé, ara. Aquí. Disrupció, és a dir, on ens trobarem primer els primers enemics. Intentarem fer disrupció. I calculem que ens els trobarem més o menys per aquí. El color vermell el posarem així. Ara no s'ha ficat de color, però bueno. Aquesta zona d'aquí serà la zona de disrupció. Podem esperar que les primeres unitats de reconeixement i els primers vehicles blindats lleugers ens els trobem per aquesta zona. I la segona zona d'aquí és la zona de batalla, que és on ens podem esperar ja els tancs enemics. Els tancs enemics és material rus, d'acord? No sé si ens ho ha posat al briefing o sortia a la primera, sembla que no, però sortia a la primera briefing de tots. És material rus, o sigui, ens podem esperar. Aquí està, zona de batalla. Ens podem esperar T-72, BMP-1s, algun BTR, això ja ho veurem. Aleshores, jo aquí, la meva idea, com que tinc 3 seccions de tancs, i tinc un espai molt estret on poder maniobrar, això és bosc, això d'aquí és bosc, i l'objectiu és la línia de fase tomàquet, aquesta d'aquí. Jo aquí avançaré, faré 2 línies d'esforç. La línia d'esforç principal passarà per la carretera L731, fins aquí, i un atac de suport secundari a la dreta, per aquí, fins a arribar a Xiprer, saps? I arribant més o menys fins aquí. Aleshores, és Maneuver Offense, direcció de l'atac principal. Aquí el poso, més o menys. Això és la idea genèrica. La idea és arribar fins a Grèvol, encara que ja han dit que no. Aquí està. El posaré de color blau. Una miqueta més gran. Aquesta és la línia d'atac principal perquè aniran 2.
Aleshores, la secció 3 i la secció 2. La secció 1 serà des d'aquí. I serà de suport. La faré avançar per aquí, per la dreta. Passaré per xiprer. Anirà per aquí. Aquí està. Aquesta és la idea. Després ja se sap que pot canviar tot en un moment, els poden parar en un moment, el faig més primera perquè es noti que aquí poden veure la diferència, d'acord, amb la fletxa. Quan és doble així és que és l'atac principal, quan és només un és que és un atac de suport. Aleshores, seguim. Aquí haurem d'aprofitar-nos de la situació que ens ofereix el terreny. Jo aquí veig diverses línies horitzontals d'arbres, aquí, que poden servir-me per amagar els meus tancs i col·locar-los. D'acord? Sí, m'aprofitaré, diguem-ne, de les circumstàncies que m'ofereix aquest terreny, d'aquestes línies horitzontals. No tinc previst anar per aquest camí d'alzina perquè és molt estret i aquí puc trobar una sorpresa en forma de T-72 o BMP-1 o el que sigui que em puguin rebentar els tancs en un pas tan estret. O inclús si els faig avançar en línia no ho tinc tan clar, perquè poden estar posicionats a grèvol. Recordin que l'objectiu principal és arribar fins a Tomaca. Tenim 40 minuts per fer-ho. Aleshores, les tàctiques que utilitzaré seran a la primera secció, com que anirà sola, són 3 tancs, aniran amb una actitud de combat, amb velocitat normal. Aquesta zona d'aquí és una zona, la marcaré, és una zona de perill, és una zona de... és una zona de combat, posarem així, ja està. Perquè jo us confesso que no és el primer cop que he fet aquest escenari, evidentment. I tot i que sempre són diferents, un ja es pot esperar més o menys per on vindran els trets, mai més ben dit. Aleshores, les actituds sempre seran a l'ofensiva, perquè per actitud de scout ja tinc aquests, ja tenim els companys del batalló. No obstant, en les seccions 3 i 2 les utilitzaré de manera esgalonada, faré atacs a escala, per seccions, per salts, com es diria en la infanteria, si se'm permet. És a dir, primer avançarà un, posarà posicions de combat, un cop hagi assegurat, avançarà l'altre, el sobrepassarà, es posarà en posició de combat, un cop hagi assegurat l'altre, l'avançarà i així successivament. Molt bé, doncs aquest és el pla. Ara entrarem en combat, a veure què tal. Bé, ja hem començat l'escenari. Per temes d'àudio he hagut de parar i començar una miqueta més tard. El cas és que el nostre batalló ja ens ha informat que tenim un primer contacte de batalló de tancs aquí davant. Nosaltres no el veiem, ens ha informat el batalló, és a dir, els scouts. I he ordenat a la secció 2 i a la secció 1 que avancessin fins aquí. I acabem de començar l'escenari, bàsicament. Estava explicat que veurem des de fora, en tercera persona, tot i que es pot veure des de dins, en diferents posicions. Aquesta és la de comandant, la d'artiller i la de conductor.
però com que portem 3 seccions, en total 9 tancs, prefereixo, i també encara soc una mica novell, prefereixo portar-ho des de fora. Aquí veiem la secció germana, com va avançant, i l'altra secció l'hem deixat al darrere, de moment, i sentim els primers trets. Això és el mapa de situació, de moment tenim aquest enemic confirmat aquí davant, però està en la zona de responsabilitat, tot i que això és molt relatiu, de la companyia veïna. La secció 2, negociant aquesta línia d'arbres. Perfecte. I la secció 1 ja ha arribat a lloc. La col·locarem al seu lloc aquí, amb la posició de combat mirant cap aquí. I el batalló ens acaba d'informar que hi ha més tancs a les proximitats de Càssia. Això és un tanc individual i aquí, ostres, una secció sencera de tancs. Bueno, ja l'han eliminat. El número 2 està a punt d'arribar. Lloc. Molt bé. Per tant, com que és al principi, ja podem ordenar el número 3 que el superi en l'escala. I aquí, de moment, la número 1 es quedarà aquí en espera. Per tant, li diré, a veure, aquí, tàctica stay, que si no es mouen molt amunt i avall i no és plan. Aquí tenim el Leopard 1 a 5. Si no m'equivoco, va ser el primer Leopard que va utilitzar visió tèrmica a l'artiller i això li va suposar una gran avantatge a l'hora d'entrar en combat. És un tanc que encara està en servei, d'una sèrie que realment és molt exitosa. El seu germà, el Leopard 2 i les seves variants, per molta gent que entén de tancs, jo no hi entenc massa, la veritat, però per molta gent els Leopard 2 són els millors del món. Això ja és bastant relatiu, però sí que ho he llegit en llocs bastant seriosos. Ja els tenim. Poden observar. Atenció, la nostra unitat 2 ha vist contacte. Aquí, al Zina. I de fet, el nostre Wingman, el nostre alè, el número 3, està obrint foc. Aquí. Deia que veiem que la torreta gira així perquè està escanejant el terreny. Tothom a dins del tanc estava fent observació 360 graus. Aquí, quan li donem a un tanc, podem veure un arc. Aquest és l'arc on hi haurà la majoria d'atenció, però tots fan 360 graus. El nostre batalló ens està avisant que hi ha més contactes. Sembla ser que estem eliminant bastant tancs aquí, n'hem eliminat 2. Hem eliminat el PC d'aquí. Doncs aquí no ens esperàvem els tancs tan avall, a la zona d'erupció. L'esperàvem més aquí a la zona de batalla, però estan més aquí baix, per tant, un cop més es demostra que al final tu pots planificar molt, però després, un cop sobre el terreny, tot pot canviar. Llavors, si t'has d'adaptar és el més normal del món. Molt bé, aquí ara la secció número 3 sobrepassarà la secció número 1,
sembla que és la 2, perdó, secció 2. Això és el que dèiem, de fer assalts esgraonats. Sí que és cert que la teoria potser diu que han d'anar en diferents posicions, una esquerra, una dreta i tal, però aquí, com podeu veure, és un terreny molt recte, molt de passadís, per tant es sobrepassaran una davant de l'altra. Mentre la secció 1 mantindrà una actitud defensiva perquè ja hem dit que és l'atac de suport. Els nostres scouts segueixen cantant contactes, mentre que la nostra secció 1 segueix mantenint-se vigilant. També haurem d'anar molt en compte de no quedar-nos massa temps al mateix lloc, perquè si l'enemic ens detecta ens pot llançar artilleria, i creieu-me que l'artilleria és realment mortífera, perquè no et pots defensar. D'aquí, quan més contactes, aquí és quan un aprecia la feina que pot arribar a fer l'aviació o la pròpia artilleria silenciant l'artilleria enemiga. Per exemple, aquest soroll que sentim és artilleria, em sembla. No. Sí, és artilleria, algú està llançant artilleria. Però no a la nostra zona. No, nosaltres no. Ho senten? I realment és mortífera. Molt bé, la secció 3 ja ha arribat. Farem avançar la secció 2 fins a les proximitats de Cedre. Cedre, que estic aquí davant. Ojo, això és artilleria. I està a prop, Aquí no està. Uah, la tinc just a sobre. Ostres. Just al darrere, veus? L'enemic ha detectat que hi havia molta concentració de tancs. Uah, si em cau això a sobre, em pela. La secció 1, uf. Ai. És un risc que estic tenint aquí mantenir la secció número 1 quieta, Si s'acosta més l'artilleria... Clar, és que estem aquí els antitancs. Bé, no passa res. Seguim mantenint-nos ferms. Crec que no ens tocarà. Mentrestant, la secció 2 està adelantant a la secció 3. Potser nosaltres podríem demanar artilleria per carregar-nos aquesta secció de tancs. Foc per efecte, ICMs, que són els que es carreguen els tancs, contratancs, utilitzant 6 tubs, que estan a descobert. Endavant. Demanat. I aquí, podem observar aquí dalt, en 3 minuts, més o menys, als 43, tindrem l'atac d'artilleria en aquesta zona. Vale.
La secció 2 està arribant a les proximitats de Cedre, està aquí. De moment sense novetat, tot i que tenim un PC... Atenció! Han descobert els tancs allà de... Poden observar que els tancs disparen sols, perquè estic en visió de tercera persona, però disparen en funció de la meva capacitat de tir. És a dir, hi ha una part del simulador que és un camp de tir, i aleshores tu fas les teves pràctiques de tir i en funció d'aquest resultat que obtinguis, tots els tancs i vehicles sota el teu comandament tindran les teves capacitats. Jo ara tinc una puntuació de 95, que no està malament, però de moment no estem sent efectius. Ara aquí podem observar com avancen els antitancs. Allà han avançat. I han avançat els companys aquí, per tant ja m'atreveixo a avançar la primera secció. Ja està coberta. A veure si avançar-la fins a Xipre. Segueixen cantant contactes. La secció 2 intenta eliminar els tancs, però no hi ha manera. Almenys aquí... diu que ja ha aconseguit... No podem veure aquí, a veure, podem disparar nosaltres. No sé com ho veus, quina vista, però jo no. Vinga, va. Ara, en 13 segons, en 10 segons, tirarem l'artilleria cap a aquella zona on hi ha els tancs. A veure si aconseguim eliminar-los. Splash. 2, 1... Aquests sí que som nosaltres, que estem llançant artilleria. Bueno, i aquí veiem l'enemic també llançat artilleria. Aquesta zona, la companyia veïna, perquè ha detectat que hi ha una concentració aquí. Bueno, sembla que la segona no és gaire efectiva, ara el tanc s'ha ficat així perquè està recarregant, per tant és un bon moment per avançar a la tercera. Avançarem per aquí. Ens diu que està allà al checkpoint. Observem l'artilleria enemiga. Hi ha un tanc allà o qualsevol cosa i això ho rebenta. Més contactes que canta. Bé, sembla que hem arribat a la línia de préssec. La cosa va més o menys anem fent. Ha caigut un tanc allà, no sé si per efecte de la nostra artilleria o de l'efecte del rival, dels companys. Anem avançant. Vale. Avançarem la secció 1. Des de Xipre l'avançarem que passi la línia de préssec. Mentrestant, la tercera secció ara sobrepassarà a la segona.
Podem veure que la companyia del nostre costat està més o menys a la línia d'Alzina Acàcia, està a punt d'arribar, i aquí ja podem veure com efectivament el que ens esperava, un batalló, el batalló aquest de tancs d'aquí. Mira, un altre. No sé si demanar artilleria aquí per ajudar. Aquí no són tancs, són PCs, Biogen, sí, vinga. Segueix insistint. Arriba amb l'artilleria per aquí. Està veient que la companyia del Flandre li està fent bastant de mal i per això està atacant amb artilleria. Els nostres tancs segueixen atacant els camions que hi havia aquí al nord. Aquests d'aquí, això és de subministrament, això és un PC, un altre PC amb canó especial. I això som nosaltres. El 3 està al seu lloc ja. Ha detectat aquests contactes aquí a les proximitats al nord d'Alzina, la línia de tomàquet. De moment anem bé, però clar, com més a prop de la zona de batalla ens trobem, més a prop de Roure, més hardcore seran els rivals que ens trobem. Sí que és cert que ens hem trobat tancs bastant més al sud de la línia de tomàquet. Ostres, tanc aquí. Oh, sí que ha rebut foc en un moment. Bé. Va. Molt bé. La número 2, l'avançaré aquí. Conjuntament amb l'antitanc en aquesta línia que comentàvem, mentre la secció número 1 es veu que s'està posant les botes, carregant-se els PCs que hi ha per aquí, els PCs personal carrier. Bé, estem fent molt bona feina. Molt bona feina. Artilleria. On cau? És la nostra. Que no estiguem sempre en el mateix lloc, perquè si no ens detecta allà i adeu. Aquí observem com 2 Atalanta 3. De moment estan en prou bé la cosa, però en un moment pot canviar. Una salva d'artilleria ben tirada per part de l'enemic i s'ha acabat la història per nosaltres. Aquest soroll que ha estat un tret nostre. El nostre número 3 que ha disparat. Ojo! Veus? Ja ho sé. Acabem de perdre un tanc. Acabem de perdre un tanc ara mateix. Hem de marxar d'aquí. Actitud d'assalt cap aquí. A diferència de l'actitud de combat, l'actitud d'assalt, si veu un enemic no s'atura. Per poc ha anat aquesta,
Re-engage. On the way. Last stable. Re-engage. Up. Estem rebent foc des de... Ara és aquí, em poso a cobert. Estem rebent foc des de la zona de responsabilitat de l'altra companyia. És curiós. És curiós. Per això aquesta divisió al final és tot molt relatiu, tot es mescla. Vale, li dic que ja... Manualment li dic alto aquí i que adopti actitud de combat aquí. Artilleria. Més tancs. Demanaré artilleria aquí. Ajudaré els companys. I jo penso en tancs. I venjaré la mort del meu tanc. Aquí, la secció número 2, a veure com està col·locada. Vale, té visual. Podem aventurar la número 3 fins a les proximitats del Sinai cap aquí. És un moviment arriscat. Està clar que l'he de moure. Col·locaré aquí i així. Per el que dèiem, perquè si quedo una miqueta parat, l'enemic detecta on estic i aleshores em tira artilleria, que és el que estic fent jo amb ell. Ara en aquest cas llançant artilleria. No vist contacte. Aquesta simulació, per cert, l'estic fent amb el màxim nivell de dificultat i el màxim nivell de realisme. No és ni en fàcil ni res, no. En absolut. Molt bé, estem a punt d'arribar al nostre objectiu de la línia tomàquet i tenim un quart d'hora per fer-ho. A veure si amb una mica de sort ja aventurar-se cap a Grèvol ja seria... Ostres! Déu-n'hi-do el que seria ja. Seria anar més enllà de l'objectiu de mínims. Podeu observar aquí que els tancs avancen. Quan adopta una actitud de combat, la línia de combat pot ser una, però el tanc té permès avançar o retrocedir, segons doctrina. No es queda estàtic. Si vol que es quedi estàtic, tu li has de dir amb les tàctiques stay. Aquí estan tots defensant la posició i poden avançar, no sé si eren 400 metres endavant i 300 metres endarrere, una cosa així. Mare meva, que la companyia aquí ha tingut molta escabatxina, la companyia del costat, Sembla que aquella secció de tancs els ha fet bastanta pupa, Miren. Aquí la meva companyia sol estar bastant sencera, però... Déu-n'hi-do. Aquí entra en combat. Dos està tenint foc. Està entrant en combat contra aquest PC d'aquesta secció. I 3 també està en combat contra el mateix. Un minut per fer splash contra aquella secció de tancs. Esperem eliminar-la ja perquè ha fet molt de mal. I aquí una altra, mare meva. Mare meva, aquí
ho haurà de vigilar. I l'he ficat que s'orienti cap aquí, perquè com vingui aquella secció de tanc, com a mínim són 3, poden arribar a fer fins a 4. Vale. Buah, mare meva, aquí els tens. M'ha donat bé aquí. I adeu. Mare meva. Doncs els ha destruït. En un moment. Ja ho hem vist. Tenia 3 i en un moment ha aparegut 2 seccions de tancs, han avançat per la línia de tomàquet entre aquests 2 passadissos i s'han carregat al meu flanc dret. Mare meva. Com canvia la cosa en un moment. De tenir 9 tancs operatius, ara només en tinc 6. Quin desastre. Ara estan... Molt bé, sembla que els companys de batalló han capturat el Zina i estan avançant a la línia de grèvol amb el comandant, de fet. CEOs, comandant. El comandant està avançant allà, rotllo Alexander el Gran. Val, intentaré col·locar la secció número 3 que cobreixi aquest passadís horitzontal. Així. Aquest punt, quan està transparent, és que hi ha visual. Cobreixi aquesta zona d'aquí per si apareixen els tancs enemics que tanta pupa ens han fet ara, poder-los eliminar. De moment sembla que alguna ho han fet i de moment mantindré la 2 en foc aquí. Sembla que està... Ells també s'han exposat molt i a l'exposar-se ja estan eliminats. Molt bé. Val. Déu-n'hi-do, quan apareixen han aparegut. Podem observar 1, 2, 3, 4, 5... 5 tancs en un moment en aquesta zona i s'han carregat 1, 2, 3 meus, de l'altra companyia 1, 2, 3, 4, 5, 6, mare meva. Mare meva. Intentarem fer un push fins a tomàquet. Avançarem per aquí. Atenció, sento artilleria. Deu ser nostre, potser. Ens queden just 10 minuts per intentar arribar a tomàquet. Ara faré un creuament. Aquesta maniobra és relativament difícil perquè estic molt obert i aquest tanc em pot donar d'aquí, el tanc que hi ha grèvol. Quan giri aquí tiraré. M'ha deixat. Aquesta obertura pot ser que el tanc enemic em vegi. És el risc que hi ha. Aquest tanc d'aquí, que pugui veure des d'aquí, però sembla que no té visual per mi. Secció 3 està recarregant a les proximitats del Zina. Dos informa que ha trobat tropes al nord. Reorientaré la seva posició.
número 2 està fent 2 del 2, veieu aquí de l'esquerra, està obrint foc. Re-engage. On the way. Target. Demanaré artilleria sobre grèvol, On the way. Target. tot al tope. Last stay boat. Re-engage. On the way. Està prenent molts riscos el número 2, Aquest. Vale. A veure que cobreixi. Va, que podem arribar a tomàquet. Ostres! Un pet! Oh, mare meva, què ha passat aquí? En un moment hem perdut la batalla d'Alzina i surt tota una secció de PCs amb cano especial, o sigui, vigilem. El número 2 ha fet la seva feina, se n'ha carregat un. Vale, bona feina. PC. Fire. Aquí el tenim. Va, dispararem nosaltres. Va. Target. Ceasefire. Ja ens diu ceasefire. Foc. Autofoc. Déu-n'hi-do. Ara la infanteria, bueno, això ja... Fire. Identified. On the way. Vale. Ostres, veieu el que deia? Re-engage. Quina escabatxina aquí, en aquest... Les termòpiles d'Alzina. Queda un minut i 20. Quan comencem a tirar artilleria sobre grèvol, avançaré a la secció número 3 per intentar arribar fins a tomàquet i almenys lograr la missió. Aconseguir la missió, perdoneu. Que 2 faci cobertura. Sembla que la companyia germana s'ha quedat estancada a les proximitats de Càssia. 44 segons. Ara, 2 ens està avisant que s'està quedant sense munició. És normal, està sent intens. Fire. On the way. Last stay boat. PC. Fire. Identified. On the way. Sobre la guerra moderna el consum de munició és bestial. D'aquí On the uns way. se n'adona de la importància de la logística, de mantenir aquesta ràtio de foc. Re-engage. On the way. Fire. És a dir, tota la indústria, tot el sistema de transport que ha d'haver-hi al darrere perquè aquest tanc pugui seguir disparant, bàsicament, i que no li acabi la gasolina. Que important que és la logística. On the way. I que poca atenció se li dona moltes vegades. Molt bé, estem en... On the way. per aquí. Avançarem per aquí Last heat. i el col·locarem aquí. Som-hi, intentarem d'aquesta manera complir la missió com queden 4 minuts. Avançant per la línia de la carretera L731. De moment no veiem enemic, però clar, no tenim unitats de recon. L'únic recon que tenim és el número 2. Pot ser que aparegui algú. Per tant, el que farem serà obrir encara més la formació.
D'acord? Si es fixen, he obert encara més la formació, perquè si em toca un, que no toquin a tots. Em sembla que a Grèvol ja hi ha hagut escabatxina. Si veiem que ha passat la línia de tomàquet, la línia de fase tomàquet, i puc avançar sobre Grèvol, doncs avançaré sobre Grèvol. Si no, seré més conservador, que total queden 3 minuts. I ja sabeu que avançar sobre una zona urbana, sobretot si no tens cobertura d'infanteria, doncs, a vegades pot ser la mort dels tancs. Vinga, vinga. Estem a punt de sobrepassar i arribar a l'objectiu de mínims. Sembla que em quedaré aquí, Les explosions. Molt bé. Identified. Fire heat. On the way. Han detectat això d'aquí. És Grèvol, han detectat enemics. Avançaré. Avançaré el número 2. Un cop estigui a zona oberta, obrirem la formació, pel mateix motiu d'abans. Al final la nostra companyia és la que ha aconseguit l'objectiu. Queda 1 minut i mig. Podríem aventurar-nos sobre Grèvol, però clar, no sabem què ens pot esperar. A Roure hi queda 1 minut i mig. 1 minut. Jo crec que no val la pena. On està? 2. Va lent, perquè si observen aquí al darrere l'últim tanc està maniobrant i intenten mantenir en aquesta actitud, intenten mantenir la formació. L'últim tanc ja ha sortit de la línia de bosc, per tant podem avançar normal. Mig minut. Quin paisatge de desolació. Quants fum. Clar, això és una simulació, però a la vida real moltes persones s'haurien cremat, pobres. Tots els tanquistes veterans de guerra diuen que és veure un tanc cremar. Molt bé, missió finalitzada, a veure què ens diu el nostre batalló. Oh, atenció, una major victòria. Molt bé, comencem la tercera fase, que hi ha 3 fases, la fase de planificació que hem fet abans, l'acció i el debriefing. Ens hem carregat 44 vehicles enemics, n'hem perdut 18. Aleshores, jo me n'he carregat la meitat. Les meves 3 seccions s'han carregat la meitat de vehicles de tot el batalló. Impressionant. I he perdut el 33% dels tancs per aquell moviment que ens ha fet aquell tanc, aquella secció de tancs. Molt bé, podem veure el que hem fet i com ha anat. Aquí l'última part final per veure si hi ha errors i tal. Molt bé, aquí som nosaltres, hem avançat fins a aquesta zona on jo m'esperava realment més enemics aquí. L'artilleria
llançant. Això és artilleria molt ben tirada per part de l'altre batalló. Per això han pogut avançar més, perquè s'han carregat ràpid aquests tancs. Aquí és quan ens han tirat artilleria a nosaltres. Hem avançat esglaonadament, mentre U es mantenia a la defensiva, ara que ja hem avançat. Aquí podem veure com l'enemic feia un rush sobre nosaltres. Seguim avançant, avancem amb salts, i aquí observa, clar, aquí en un moment han aparegut els tancs aquests, aquí es veurà. Mentre aquí ho guardàvem al flanc dret, a aquesta secció, en un moment ha aparegut, pam, adeu. Aleshores aquí ens han frenat una miqueta l'atac, però seguim avançant de manera esglaonada. Aquí la nostra artilleria ha estat efectiva, potser. Hem seguit avançant, aquí ja hem avançat fins a la línia de tomàquet. I fins aquí. Bé, espero que hàgiu gaudit, que us hàgiu passat bé. Jo m'ho he passat molt bé simulant. I qualsevol cosa deixeu als comentaris, d'acord? És la primera vegada que faig una retransmissió d'aquest estil, per tant no sigueu gaire cruels. Vinga, moltes gràcies. Adeu-siau.